Avui comencem la segona sessió de preguntes freqüents. Els mínims en programes, pàgines web i diplomes. Jo soc la Ilia Palazón, soc la responsable de l'àrea financera. M'acompanyen la meva companya, la Montse Motjó, que és cap de la Secretaria Administrativa, i l'Helena Segura, que és la directora tècnica del nostre servei. L'objectiu d'aquesta sessió és reduir els errors reiteratius i freqüents que en feu en la documentació que ens aporteu en els vostres formularis de sol·licitud i sobretot en les pàgines web dels cursos. Ara farem una breu exposició de la temàtica i al final us obrirem un torn de preguntes. Els errors més freqüents que en feu els feu dintre dels programes, dintre de les pàgines web i dintre dels certificats. Començarem pels programes. El primer que necessitem és tenir un programa oficial. No podeu posar un Word en el que no hi hagi un mínim d'informació que nosaltres necessitem per poder valorar el vostre programa. El programa ha de ser el programa amb el que feu difusió i publicitat de la vostra activitat. I què ha de tenir aquest programa? Doncs, principalment, ha de figurar el logo de l'entitat organitzadora del curs. Aquest logo sempre se situarà a la part superior del programa, ha de tenir una mida superior a la resta de logos que puguin aparèixer en el vostre programa i ha de ser clarament visible. Si la vostra activitat té entitats que col·laboren, que avalen o que patrocinen el vostre curs, aquests logos es situaran a la part inferior, degudament identificats, o a la part del darrere del dit de presentació. El títol. El títol que vosaltres figuri dintre del vostre programa ha de ser idèntic al que figuri dintre de la pàgina web, dintre del certificat i a tota la documentació que presenteu en el formulari de sol·licitud. Ara parlarem una mica sobre el tema del títol. El títol de l'activitat ha de tenir relació i ser un reflex del contingut. És a dir, ha de tenir una relació amb la temàtica del curs. Què es recomana? Això són recomanacions. Recomanem que no inclogui la tipologia, curs, seminari, taller, ni la modalitat, curs presencials, curs a distància, curs online, que no inclogui el número de l'edició o l'any de realització del curs. Per què? Perquè tindreu problemes a l'hora de demanar una edició successiva o una reacreditació. Això crea un conflicte. Que no inclogui ni el lloc ni l'àmbit geogràfic on es desenvoluparà el curs, el nom de l'entitat organitzadora o el col·lectiu a qui va dirigida l'activitat. Igualment, quan un títol inclogui sigles, cal que aquestes estiguin descrites entre parèntesis. I per últim, ha d'estar escrit en un mateix idioma. Intenteu evitar posar paraules sueltes com a day, masterclass, workshop, que sembla que li donin com una mena de cul al vostre títol, però que no afegeix una informació rellevant en l'enunciat del títol. Si tot i amb això, si tot amb aquestes recomanacions, vosaltres dieu, jo vull que en el meu programa figuri que és la quarta edició que faig d'aquest curs. Cap problema, ho podeu posar. Podeu posar quarta edició del curs i a continuació, a sota, en majúscules, a l'enunciat del vostre curs, el títol, que és el més important. Ha de figurar el calendari de l'activitat. El temari, quan parlem d'una activitat a distància, és necessari que vosaltres afegiu un índex amb les unitats formatives que té aquest curs, els mòduls o les unitats, i al costat del títol d'aquella unitat, l'autor que ha realitzat aquest material. En les activitats presencials hi ha d'haver-hi un desglose. Primer de l'horari, ha de figurar el títol de la sessió i a continuació posareu el nom del docent que participarà en aquella sessió. I sota el nom i cognom del docent posareu l'especialitat mèdica o professional i l'entitat on treballa aquell docent. I per últim, el lloc on es desenvolupa el curs. Ha de figurar l'adreça postal, el lloc on el participant anirà a fer aquell curs, i en les activitats a distància ha de figurar la pàgina web on estarà ubicat el curs.
A continuació parlarem de les pàgines web. On s'ha d'allotjar el curs dintre de la vostra activitat? Doncs a la plataforma de l'organitzador. El curs mai pot estar allotjat a la plataforma d'una entitat comercial, d'un laboratori o d'una farmacèutica. No, incompleix totalment la nostra normativa d'independència comercial. Igualment que hem parlat en el programa, el logo de l'organitzador és el logo més important. Aquest igualment es situarà a la part superior de totes les pàgines del web i serà degudament visible. La resta de logos d'altres entitats que col·laborin, que avalin, que patrocinin l'activitat es situaran a la part inferior degudament identificats. Únicament els logos de col·laboradors, avaladors i patrocinadors figuraran a la primera planella d'inici en el curs. Una vegada accedint als continguts, aquests logos desapareixeran i únicament quedarà el logo de l'organitzador. Ha de figurar el títol. El títol ha de ser idèntic al que figura en el formulari, en el programa, en el web i en la resta de documents de l'activitat. Ha de figurar el calendari. Si és una activitat que acrediteu per un any natural, posareu el calendari de l'any natural. Si és una activitat que acrediteu per edicions, figurarà el calendari d'aquesta primera edició i a continuació, conforme aneu acreditant la resta d'edicions successives, anireu afegint el calendari d'aquestes edicions. El temps previst perquè el participant completi la vostra activitat. En les activitats a distància de curta durada acreditades per un any natural, és necessari que s'informi al participant del temps del que disposa per a la realització del curs, des de la data de registre i accés al curs. Aquest temps es calcula en funció de les hores lectives que tingui el curs. El temps ha de ser proporcional en aquestes hores lectives, atès que es tracta d'una formació continuada adreçada a professionals que estan en actiu i que no disposen de molt temps. La mesura estàndard que aplicarem per a fer el càlcul del temps serà d'entre 3 a 5 hores màxim a la setmana. En funció d'aquest estàndard, farem el càlcul del temps i el resultat el posarem a la pàgina web de la formació. Accés als continguts. Hem de poder accedir al material, a l'avaluació i a l'enquesta. Per poder accedir als continguts, vosaltres ens heu de facilitar un usuari i una contrasenya. Aquest usuari i aquesta contrasenya han de ser vàlids durant tota la vigència del curs. Vull dir, de vegades vosaltres ens faciliteu un usuari i una contrasenya perquè l'avaluador pugui accedir per veure els materials que teniu penjats allà. Però una vegada obteniu l'acreditació, hem intentat entrar una altra vegada en aquest curs i aquestes credencials han deixat de funcionar. Moltes vegades vosaltres proporcioneu la URL on estarà publicat o estarà allotjat aquest curs, però encara no teniu el material. Aquest material vosaltres el pengeu a documentació aportada amb un PDF perquè nosaltres el puguem valorar. I ara demà estarà penjat dintre de la vostra pàgina. Quin és el problema? Que nosaltres, si després volem entrar i aquestes credencials ja no són vàlides, no podem veure que el temari que vosaltres, el contingut que vosaltres veu adjuntar en el seu moment com un PDF, és el mateix que està penjat dintre de la vostra pàgina web. Per això és molt important que aquesta contrasenya i aquest usuari siguin vàlids durant tota la vigència de l'activitat. Entrem a la part final de la nostra sessió i ara parlarem del certificat. El certificat, igual que hem parlat del logo de l'organitzador en el programa i en la pàgina web, en el certificat ha de situar-se a la part superior. El logo de l'organitzador o organitzadors, perquè a vegades les vostres activitats no estan organitzades per un únic organitzador. Poden haver-hi diversos organitzadors i tots els logos d'aquesta activitat que està coorganitzada es situaran a la part superior del certificat. El títol serà idèntic que el que heu posat en el formulari, que figuri en el programa, que figuri a la pàgina web i que figuri a la resta de la documentació del curs. I tornem a reiterar el que hem explicat en el programa. Si vosaltres voleu que en el certificat també hi figuri el número de l'edició i la tipologia, no hi ha cap problema. Podeu posar fulanito ha participat en la segona edició del curs en títol i a continuació, a sota i en majúscules, a l'enunciat del títol.
A les activitats a distància o mixtes és important que figuri la modalitat, que informeu que aquella activitat que s'ha realitzat ha estat una activitat a distància o ha estat una activitat mixta. A les activitats presencials no és necessari. El tema del calendari. Ha de figurar el calendari, però les activitats de curta durada, que es poden realitzar en qualsevol moment, estem parlant de les activitats a distància, que es poden fer en qualsevol moment, cal que el certificat hi consti, en el certificat hi constin dues dates. Una, el període de vigència de l'acreditació i una altra serà la data d'expedició d'aquell certificat, quan vosaltres li entregueu el certificat a l'alumne. Passem a la signatura. Qui ha de signar el vostre certificat? Doncs el màxim responsable de l'entitat organitzadora del vostre curs. Quan vosaltres doneu d'alta la vostra entitat dintre de la nostra pàgina web, hi ha un apartat on vosaltres designeu qui serà el responsable de signar els vostres certificats. Aquesta persona sempre ha de ser la mateixa. Si en algun moment aquesta persona deixa de ser l'encarregat de signar els vostres certificats, vosaltres heu d'entrar a la nostra plataforma Acredita i dintre del perfil de l'entitat heu de canviar el nom i cognom i el càrrec d'aquella persona perquè nosaltres sapiguem que allò ha variat. I sempre ha de ser el mateix responsable. Si a part de la signatura, que és obligatòria del responsable de l'entitat organitzadora, voleu que figuri el nom, el cognom i del director de l'activitat, no hi ha cap problema, però això és opcional. I ja per últim parlarem del tema de les llegendes dels MIRs i els estudiants. Si ocasionalment hi participen residents o estudiants en la vostra formació, aquests no podran rebre un certificat amb crèdits de formació continuada. Llavors, teniu dues opcions. La primera seria donar un únic certificat per a tothom, en el que incloureu una llegenda a la part inferior indicant el següent. Els crèdits d'aquesta activitat formativa no són aplicables als professionals que hi participen i que estan formant-se com a especialistes en ciències de la salut. O l'organitzador pot optar també a fer un certificat independent, un certificat d'assistència per als residents on no figurin ni el número de crèdits ni els nostres logos. I en principi, us volia comentar també que complint amb els requisits establerts pel format del diploma, els nostres logotips sempre s'han de situar a la part inferior dreta del certificat i a sota ha de figurar el text sobre l'acreditació on figuri el número de registre de l'activitat i el nombre de crèdits que se li han atorgat. I amb això ja hem acabat l'exposició. Us vull agrair la vostra atenció i ara obrirem el torn de preguntes que anirà per ordre d'entrada en la formació i que us anirem indicant nosaltres. Intenteu ser breus i concisos en les vostres preguntes per donar cabuda a tots els participants. Espero i desitjo que us serveixi per a millorar les vostres sol·licituds. Moltes gràcies.